els assistents per participar en el webinari d'avaluació online que s'organitza al Servei de Recursos Educatius. I bueno, començaríem dient que una mica l'objectiu que hi ha en aquest webinar és, d'alguna manera, alliberar una mica d'estrès en el que seria el procés de l'avaluació online, que ja des del curs passat molts de nosaltres vam començar a desenvolupar de manera obligatòria, i quasi que aquest curs, doncs, des del començament també ha estat així, encara que en alguns moments podíem pensar que podríem arribar a fer algun sistema més o menys híbrid, però vist està que al final ens haurem d'adaptar a la docència online. Llavors, el tema de l'avaluació sempre és una qüestió que preocupa. Ens preocupa a tots perquè diguem que hem de garantir un mínim de qualitat sobre allò que estem fent amb els alumnes, sobre el procés d'aprenentatge que estan desenvolupant i, sobretot, que sigui un procés equitatiu i just per tots els estudiants que tenim, no? Llavors, com a una eina que us presentem, que alguns ja coneixeu, que potser he utilitzat sense fer ús del Moodle, que són les rúbriques, avui veureu que podeu incorporar-les directament a les activitats que planifiqueu a través de Moodle, incorporar aquesta eina d'avaluació des del mateix campus virtual i després explicar una mica les bases sobre el que seria el procés d'avaluació i com construir unes rúbriques. La Tania us explicarà, doncs, alguns exemples i unes qüestions més tècniques i pràctiques per poder incorporar aquesta eina d'avaluació dins de les activitats que planifiqueu amb els estudiants. Com a fonaments o idees força del que seria el procés d'avaluació, ens emmarcaríem dins un context d'una avaluació basada en competències, una avaluació competencial, i on destacaríem aquestes 5 idees que hauríem de tenir presents a l'hora de construir un procés d'avaluació. En primer lloc, considerar l'estudiant com a líder del seu procés, tot i que en aquesta situació, lògicament, el professor continua tenint el paper fonamental o, d'alguna manera, el que ha de planificar i construir tot aquest procés, tot i que, al final, en alguns moments els ha de traspassar als estudiants aquesta responsabilitat de liderar el seu procés d'avaluació i, implícitament, el seu procés d'aprenentatge que va lligat al procés d'avaluació. Consideraríem l'avaluació com una avaluació formativa que ha de servir per aportar informació al professor del que està succeint durant tot el procés i, sobretot, perquè l'estudiant l'aporta informació sobre què està fent, com està aprenent i què necessita per continuar en el procés que el professor ha planificat. O sigui, s'ha de donar, com diu aquí, feedbacks, i l'estudiant ha d'obtenir feedbacks no només quantitatius, que és el que acostumen a rebre. De fet, segurament aquests dies, aquests últims dies o aquestes últimes setmanes us han fet arribar algunes consideracions al respecte. A nosaltres, per exemple, des dels responsables d'ensenyament ens han fet arribar, doncs, queixes, entre cometes, als alumnes, en el sentit de que els feedbacks que reben dels professors no acostumen a tenir un valor qualitatiu o no acostumen a ser qualitatius i són únicament quantitatius. Llavors, considerar que la informació que hem de traspassar als estudiants han de ser tant quantitativa com qualitativa perquè puguin, d'aquesta manera, prendre aquestes decisions i autorregular-se. Llavors, la Tania també us explicarà algun exemple d'alguna activitat que fem ja des de fa uns cursos i que hem incorporat d'avaluació entre iguals, que el Moodle es pot fer tipus taller, es va fer un webinari crec que la setmana passada i podeu tenir més informació allà, però és un procés bastant recomanable per incorporar-ho dins del que seria el context d'una assignatura. Evidentment, no totes les activitats han de ser de coavaluació, però sí que hi ha determinades activitats que podem proposar als estudiants que se coavaluïn entre ells o entre grups, de manera que, a partir dels criteris d'avaluació que compartim prèviament amb ells,
siguin capaços de ficar-se a la pell, no? O en aquest rol d'agent avaluador del que moltes vegades no, en el que moltes vegades no es poden ficar, no? I incorporar l'avaluació com a part del procés d'ensenyament aprenentatge, no únicament com allò que s'acostuma a fer al final o que ens aporta al final un valor quantitatiu, normalment, allò que l'estudiant ha sigut capaç de fer o allò que l'estudiant ha sigut capaç d'aprendre durant aquest temps. Bé, ens situaríem en el que seria una avaluació, o considerem que és interessant situar-se en una avaluació 360, on hi ha uns elements fonamentals que són aquests que apareixen aquí al voltant d'aquest quadre, l'agent avaluador, on no únicament és el professor qui avalua, sinó que és el propi alumne en alguns moments se coavalua i són els companys els que fan també una avaluació entre iguals. Un context, que seria el context de l'assignatura on estem treballant i en el que incorporarem aquest procés d'avaluació d'una manera constant, o sigui, des del començament del procés. Després veurem alguns conceptes que s'associen a aquesta part de processos. Com aconseguim recollir evidències d'allò que van fent els alumnes, com compleixen amb aquelles tasques o amb aquells reptes que els proposem i com ens aporten evidències perquè els puguem avaluar nosaltres o ells mateixos, entre iguals o fent un procés d'autoavaluació, són capaços de construir una carpeta o unes evidències d'allò que han après. I el feedback, que lògicament és allò que comentàvem, que és tan necessari si ens situem en un procés d'avaluació formativa. Quan a les rúbriques, podríem dir que una rúbrica seria una eina que ens pot ajudar a definir sobretot els criteris de com aquest alumne, aquest estudiant, serà avaluat. En la rúbrica ja veureu després que se defineixen molt bé diferents nivells i se defineixen el millor possible aquelles fites, aquelles metes on l'alumne ha d'aconseguir arribar en funció del nivell que sigui capaç de desenvolupar, des d'un nivell més bàsic fins a un nivell més de vinculat a l'excel·lència, no? També una rúbrica doncs, serveix per explicar als estudiants el que s'espera, o des del punt de vista del professor, el que espera el professor que siguin capaços d'aprendre. I, a més, al llarg del procés d'aprenentatge pot anar veient i observar quins són els seus avenços en termes de competència, en allò que és capaç de fer. D'aquesta manera, també, l'estudiant pot saber en diferents moments el que ha sigut capaç de fer i el que li queda per aconseguir o per superar en el cas de que sigui capaç de fer unes determinades coses, unes determinades tasques o aconseguir unes determinades metes que a les rúbriques defineixen. L'ús de rúbriques té, com tot, no? Algunes qüestions que són relativament fàcils d'aconseguir o que ens aporten un valor afegit, però també té algunes qüestions que impliquen, doncs, algunes no serien desavantatges en si mateix, però sí algunes qüestions prèvies que haurem de tenir en compte que canvien respecte a una avaluació més tradicional. Com a aspectes positius, doncs, s'identifiquen molt bé els objectius des del primer moment, es defineixen molt bé aquestes metes, aquestes fites que l'alumne ha de ser capaç d'aconseguir, allò que ha de ser capaç de fer. S'estableixen quins són els criteris de compliment i establir uns nivells es poden associar també a una qualificació més quantitativa que es pugui quantificar en funció de, al final, la qualificació nota que rebrà en funció del nivell que ha estat capaç d'aconseguir. El feedback és una de les dels punts forts que s'aconsegueixen utilitzant rúbriques, ja que els alumnes poden anar rebent feedbacks al llarg del procés i feedbacks en funció dels nivells que van aconseguint. Sobretot, i això jo crec que és una visió particular meva, redueix molt la subjectivitat a l'hora de fer l'avaluació. Els criteris són clars, són compartits des del primer moment, els alumnes els coneixen i a l'hora de obtenir al final una qualificació, una nota, diguem que l'obtenen a partir d'aquells criteris que des del primer moment s'han compartit amb ells.
Jo crec que és un dels punts forts d'utilitzar rúbriques. Fugim d'aquesta subjectivitat del professor i no és únicament el professor el que estableix quina és la nota, la qualificació final que obté l'alumne. I sobretot, també el que hem comentat i el que després veureu, també amb els exemples que pot ficar la Tània, facilita l'ús de rúbriques, els processos d'autoavaluació i de coavaluació, d'avaluació entre iguals. Per contra, què trobem? Doncs que des del punt de vista del professor, el temps d'elaboració de les rúbriques és un temps afegit i és considerable, s'ha de quantificar en aquest esforç o dedicació que ha de fer el professor a l'hora de planificar el que farà amb els alumnes i requereix una certa destresa, no?, o capacitació docent per elaborar-les i elaborar-les de manera que estiguin ben construïdes. Després veurem una mica un procés bàsic de com arribar a construir una rúbrica. Quines característiques pot tenir? Bueno, si considerem aquests quatre elements, l'estudiar el context, el professor i les competències, que és sobre allò que construirem la rúbrica, en primer lloc, el que comentàvem i ja us hem avançat, és que els criteris d'avaluació han de ser compartits. Han d'estar vinculats a una sèrie de tasques que fan els estudiants. És el professor el que presenta als estudiants les tasques i els criteris amb els que serà avaluat i des d'aquesta primera posada en comú, l'alumne ja sap quines són les regles del joc i pot començar a treballar. S'estableixen des del primer moment unes expectatives envers les activitats, o sigui, què s'espera que jo faci. Per tant, ja tinc clar què és el que em demanaran i quines fites he d'aconseguir. I és important doncs, tenir unes expectatives ajustades a allò que s'espera que jo faci i sobre el que seré avaluat. Hem d'entendre la rúbrica també com un full de ruta. Un full de ruta en el sentit que hi ha diferents nivells de compliment i en base a aquests nivells es definiran l'avaluació que tindrà o que rebrà l'estudiant. Des del punt de vista de l'autoaprenentatge, això si reviseu algunes publicacions que hi ha sobre aquests temes, veureu que sobretot es fa molt d'èmfasi en el que seria la presa de consciència. També parlaríem, per exemple, de l'engagement o aquest compromís que han d'assolir els estudiants amb el seu propi procés, la regulació i la monitorització del procés que es fa des del punt de vista de la responsabilitat que adquireix l'estudiant en base al que ell ha de ser capaç de fer al llarg del període de temps que se'ls proposa en les activitats que hi ha vinculades. La reducció de l'objectivitat, ja l'hem apuntat abans. D'aquesta manera, també hauríem d'entendre o incloure una part d'aquest procés que seria de coordinació docent, sobretot si hi ha assignatures que es comparteixen per diferents professors, on tots els professors haurem de compartir aquests criteris. I en base a aquests criteris, doncs, sabem que són els que ens hauran de guiar o sobre els que no ens hauríem de moure a l'hora de fer l'avaluació dels estudiants. I sobretot, i aquest encara que sigui l'últim potser és el més important, és que comporta un canvi metodològic. Un canvi sobre com ensenyarem i sobretot sobre com aprendran els estudiants a partir de les activitats que preparem amb ells. El procés bàsic per elaborar una rúbrica podria ser aquest. Pot haver matisos i pot haver qüestions entremig, però diguem que podríem establir aquests cinc passos on en el primer moment buscaríem o pensaríem quines són les evidències d'aprenentatge que ens hauran de presentar els estudiants. I quan parlem d'evidències d'aprenentatge, després ja veureu que pot haver diferents tipus, des de materials audiovisuals, a documents escrits, a presentacions que facin. Bueno, pensem quines seran les evidències que els aportaran i en base a aquestes evidències les vincularem als components de la competència. O sigui, la competència un cop desglossada i fet un mapa sobre el que hauríem d'avaluar, vincularem una evidència d'aprenentatge a cadascuna d'aquestes. A continuació, haurem de definir quins són els atributs, quines característiques hauria de tenir l'acompliment òptim, o sigui, el nivell més alt, aquell pel qual els alumnes seran qualificats com d'excel·lents, no? Llavors,
Aquests atributs o aquestes característiques de l'acompliment s'haurien de descriure molt bé en el sentit de que després l'alumne, quan li compartim els criteris d'avaluació, vegi en aquesta descripció quines són les característiques de la feina que haurà de fer. A continuació, hauríem de veure quins nivells de compliment, quants nivells presentem a la rúbrica que elaborem. Es recomana entre 3 i 5, poden ser 4, poden ser 6, però la recomanació acostuma a ser aquesta. I també estaria, és molt recomanable associar a cada escala, o sigui, a cada nivell d'aquesta escala, un perfil. Doncs, des del perfil més alt, que seria l'alumne que obté una qualificació d'excel·lent, seria aquell alumne amb un perfil d'expert en aquella tasca que s'ha proposat, al perfil més baix, que seria com un perfil d'alumne novell, no? Que és el que ha aconseguit els mínims per poder tirar endavant o complir amb allò que el professor li ha proposat. Si establim tres nivells, per exemple, podríem etiquetar-los així, no? Superior, inferior i mitjà, però bueno, això ja en funció a cada perfil se li poden donar etiquetes diferents. No? El que més feina ens costarà és el punt 4, que és redactar els indicadors associats a aquestes característiques que hem establert prèviament i uns indicadors que siguin observables i que no estiguin sotmesos a judicis subjectius. O sigui, la redacció d'indicadors és sempre una qüestió que s'ha de fer de manera bastant precisa per no deixar lloc a equívocs, però des del punt de vista que haurem de compartir amb els estudiants aquests indicadors de com seran avaluats o quines seran les fites a les que hauran d'arribar, entendre-ho com una redacció entenedora que ha de ser comprensible per totes les persones que participen en aquella acció formativa. I després un últim pas que no moltes vegades fem i després ens trobem amb algun problema és que hauríem de fer un testeig, com una espècie de validació d'aquesta versió que hem elaborat i veure si, per exemple, ens funciona en una situació semblant a la que estem dissenyant. Doncs comprovar que la redacció és correcta, comprovar que els matisos no són massa fins entre un nivell i un altre, que això és important quan establim els nivells i definim aquests indicadors, doncs que els matisos entre un nivell i un altre no siguin molt fins, perquè d'alguna manera ens puguem situar clarament i sense ser subjectius en un nivell o un altre. Llavors, aquesta última part sempre és interessant fer-la, tot i que ens porta una mica de temps i sobretot ens obliga a planificar per avançat a veure, estic llegint un moment al xat. El punt 4. Sí, ara t'anava a passar la pregunta, José Luis. Sí, sí, comentem-la, si voleu. Sí, perdó, perdó per la interrupció, és que no sí, m'agrada no, interrompre. Sí, no hi ha problema, anem comentant coses perquè així és com a més àgil i no es fa tan pesat. Per mi cap problema. Sí, vale. Estàs parlant d'indicadors associats a característiques observables, en això sí. No, aquí no hi ha cap dubte. El que m'ha estranyat, què vol dir aquí no a judicis objectius? Home, en principi, la rúbrica i d'avaluació hauria de ser objectiva, no sí. Subjectiva. És el que, sí, és el que no m'ha acabat de quadrar, és això, l'última part. És que està equivocat. No a judicis subjectius, hauria de dir. Crec que és el que he comentat. Hi ha una errada aquí. Vale, perdona, doncs ja està. Ho sento, eh? Sí, no. És totalment al contrari del que diu, que crec que és el que estava comentant, no? Doncs que els matisos no siguin molt fins entre un nivell i un altre i que, lògicament, els indicadors siguin el més objectius possibles. Vale, doncs ja està. Ja m'ho suposava, però i, de fet, no sé si has dit una cosa. Per això ho he preguntat, però bueno, és igual, ja està aclarit, perdona, eh? Ja sí, sí, bueno, de fet, el que hauria de ser és el que comenteu, eh? Que evidentment no han d'estar subjectes a judicis subjectius perquè llavors és quan se li resta valor, no?, aquesta eina. Sí, sí. Molt bé, gràcies per l'aclariment i, de fet, quan us passem la presentació ja intentaré corregir-ho abans, si no me l'oblido i així ho teniu bé. Molt bé. Això és una ajuda que us pot servir en el moment de construir una rúbrica perquè d'aquesta manera podeu establir
per exemple, o redactar els indicadors de manera que facin referència doncs, a aquelles habilitats que ha de ficar en funcionament l'estudiant, que siguin habilitats d'ordre inferior, habilitats cognitives d'ordre inferior més bàsiques o habilitats cognitives d'ordre superior. No? Doncs, si demanem en el nivell, per exemple, inicial, al nivell més bàsic, doncs, que l'alumne sigui capaç de comprendre o aplicar unes determinades coses que estem treballant en aquelles activitats, en un nivell mitjà li podem demanar que sigui capaç d'analitzar-les i en un nivell més alt o d'excel·lència podríem definir, no? Uns indicadors que facin referència a avaluació o a creació d'algun material, d'algun producte, no? Que, amb el que després ens pugui aportar una evidència del que ha après i que ens serveixi per examinar-ho i avaluar-ho, no? En base a aquestes, poden construir, aquí teniu també uns verbs a la figura de la dreta, el con que hi ha, uns verbs que ens poden ajudar a definir aquests indicadors, en base a aquests nivells. Us avançava abans que veuríem algunes evidències d'aprenentatge, o sigui que allò que demanem a l'estudiant que ens aporti perquè tinguem constància de que realment ha sigut capaç d'arribar a aprendre o a desenvolupar unes determinades qüestions que plantegem en les activitats que definim en els nivells de la rúbrica. Doncs podem, per exemple, demanar que construeixin mapes conceptuals. Ara hi ha aplicacions online que es poden utilitzar perfectament per això i que, d'alguna manera, en qüestions més vinculades a activitats de tall teòric, doncs ens poden ajudar a entendre o a evidenciar que l'alumne ha sigut capaç d'establir relacions, per exemple, entre aquells conceptes que ha de conèixer, no? Es poden utilitzar, per exemple, glossaris. A través de Moodle teniu també una tasca, que és la de glossari, que poden construir glossaris de conceptes que, per exemple, es poden demanar que estiguin fonamentats en evidències científiques que hagin trobat i que es puguin anar construint de manera col·laborativa, no? Aquesta tasca és bastant interessant i es pot fer directament a través de Moodle, permet l'avaluació i és fàcil de construir i requereix una activitat, sobretot per tasques teòriques, bastant interessant de l'alumne. Els podem demanar que construïn gràfics, que analitzin o representin dades o resultats d'alguns informes que han hagut de consultar o elaborar, que facin assajos, ens presentin, per exemple, algun producte que han creat i la típica presentació que els hi fem fer de manera presencial, ells la poden fer i estan acostumats a fer-la segurament des de fa uns mesos, més que mai, a través de videopresentacions que ells mateixos elaboren, bé a través d'eines online, bé a través de PowerPoints narrats. Això, l'evidència, els hi podem fer presentar de diferents maneres i en funció d'aquesta també podem avaluar doncs, qüestions més transversals, no? Com per exemple la creativitat, la comunicació oral i altres que són competències que ens ajuden també a plasmar-les o a recollir-les en aquestes evidències que ens poden aportar els alumnes. Es poden fer construir diaris, els vídeos, que són una eina que és bastant interessant des del punt de vista de la creativitat que apuntàvem abans i, bueno, no sé, altres idees que potser més de caire científic, no? Com dissenys o prototips d'alguns productes que els podem fer construir i que al final sigui doncs, aquesta evidència que és la que ens aportin per poder ser avaluat a partir d'aquesta, no? En funció de les evidències, doncs, podem entendre doncs, que l'avaluació pot ser més quantitativa o qualitativa i associar, per exemple, doncs, algunes habilitats, aquestes que us comentava abans, no? Que siguin doncs, més o menys complexes en funció d'allò que ens presenten. En aquest moment, aquí, sí, exacte, aquí teniu un enllaç on hi ha la web del Servei de Recursos Educatius, que hi ha les orientacions per fer l'avaluació a distància, que hi ha un recull de materials i algunes coses que es poden anar ampliant que podeu accedir a través de l'enllaç de baix.
i on trobareu qüestions més pràctiques o manuals per poder implementar algunes d'aquestes qüestions a través del campus virtual. Us hem deixat alguna llista de referències també per si voleu consultar-les després. I, Tània, si vols fer ara l'explicació de la teva part i després, com que veurem algunes qüestions pràctiques, si algú vol fer alguna pregunta o proposar-nos també o comentar-nos alguna experiència que hagi tingut una mica en la línia del que anem explicant, també seria bé que ho compartíssim en aquest moment. Sí. Abans de començar, Hugo, encara tens la mà aixecada. No sé si és per la pregunta d'abans o tens una altra pregunta. Vale. Continuem. Deixo de compartir la presentació i us passo a compartir la pantalla. I així us vaig mostrant alguns exemples d'aquests que comentava José Luis. Vale? Bueno, realment, el tema de l'ús de les rúbriques és una eina que és molt potent, sobretot en aquests casos, no? en el que ens trobem que tenim molts estudiants, que tots aquests estudiants reivindiquen tenir una avaluació de qualitat, tant quantitativa com qualitativa, i per tant creiem que l'ús de les rúbriques us pot ajudar moltíssim a fer aquesta avaluació més qualitativa de forma molt més àgil, d'acord? Llavors, només per presentar-vos alguns exemples, a l'assignatura que comparteixo justament amb José Luis, que és del doble grau d'Educació Infantil i Primària, fem una de les activitats, per exemple, els hi oferim tota l'explicació de l'activitat, tots els passos que han de seguir en una fitxa i al final també els hi compartim els criteris d'avaluació que seguirem per l'avaluació d'aquesta activitat, no? Ho fem en format rúbrica, com us mostrem aquí, i la idea és aquesta, no? Que tinguin molt clar des de l'inici com seran avaluats per mitigar d'alguna manera el tema de la subjectivitat que comentava José Luis i, per altra banda, també que els estudiants tinguin molt clar des de l'inici què esperem d'ells, no? en tots els nivells. Si ells d'entrada, pues, pel que sigui, que m'ha passat en el cas del màster, que ara us comentaré, no tenen molt de temps, van una mica més justos o el que sigui i es volen ajustar a una nota d'aprovat, pues, amb això poden saber una mica què se'ls demana per tindre una qualificació d'aprovat, no? En aquest cas, és una rúbrica que és a tres nivells, d'acord? I se'ls detalla molt bé de quin àmbit estem parlant, quin és el descriptor i quin és l'indicador. Possiblement, tant de detall potser no és necessari. Ara us mostraré un altre exemple on no tenim aquesta part, però que és també pues molt útil i molt viable de fer servir. En aquest cas, aquesta activitat no era una activitat de coavaluació, sinó que era una activitat on només el docent feia aquesta part avaluativa, però bueno, és important també que tinguin clar des del principi aquests criteris d'avaluació. Ara us mostraré un altre exemple que també em sembla molt interessant, que és el que fem servir a una assignatura del Màster de Tecnologia Educativa, on és una assignatura molt curteta, es desenvolupen tres activitats i la final, a l'activitat final han de fer un treball de coavaluació, més aviat una avaluació 360, no? Perquè fem una avaluació per part del docent, després fem una autoavaluació i, per últim, fem aquesta part de coavaluació mitjançant el taller, no? Que si la setmana passada vau participar al webinari de la Montse Garcia, pues ja sabeu una miqueta de què va, si no també al chat us he deixat informació i la referència al webinari que està enregistrat. I bueno, la idea és que per mitigar això de la subjectivitat, no? I deixar molt lliure, aquesta activitat avaluativa, és important que els estudiants tinguin clar pues, tots els criteris que es faran servir per fer aquesta avaluació. Per tant, per aquesta activitat 360, no? D'avaluació 360 que us comentava, tots tres agents avaluadors hem fet servir la mateixa rúbrica. Val? Llavors, la visió que té l'estudiant sobre aquesta rúbrica és la que us mostro aquí. Aquesta està introduïda dintre del campus virtual, que al final us ensenyaré com s'introdueix si no ho sabeu.
I la veritat és que és molt àgil de fer-la servir perquè un cop l'activitat està avaluada, l'estudiant pot veure en color verd quines són aquelles caselles que estan marcades i fins i tot si volem aportar comentaris de cadascun dels indicadors, també ho podem fer aquí a continuació, d'acord? Entenc que esteu veient la meva pantalla, no us he preguntat, però entenc que sí. Sí, sí, se veu bé. Vale, vale, és que dic potser. Vale? Per l'experiència que jo he pogut viure amb això de l'avaluació 360, us diré que realment el fet d'haver-ho fet mitjançant la rúbrica fa que els estudiants tinguin molt clar i no facin aquesta avaluació a la ligera, no, que podríem dir, i puntuïn els seus amics tenint en compte pues, aspectes molt subjectius. No? Llavors, com que tots tenim clars els criteris que hem de fer servir i tenim aquesta descripció que realment pues llegint-la sabem si sí o si no s'estan mostrant aquestes evidències en el producte final, doncs és molt, molt ràpida, molt objectiva i al final, amb l'experiència que tinc, he pogut veure que realment les notes que posem tant des de l'autoavaluació com des de la coavaluació i de la heteroavaluació s'assemblen molt, tant que a vegades és fins i tot sorprenent, no? Perquè sempre potser esperem que els estudiants es puntuïn molt més alt o en les seves autoavaluacions siguin molt més generosos, no? I l'experiència m'ha fet veure que realment no, que fins i tot els hi costa molt donar notes d'excel·lent, no? Llavors, bueno, és una dada curiosa, però que crec que us pot ajudar i animar a que feu aquest salt, val? És un canvi de metodologia, com deia José Luis, i bueno, potser al principi és una mica costós, no? De fer tot aquest procés de dissenyar, de pensar bé quins són els criteris, quins són els nivells, quina descripció aportaré per a cadascun d'aquests nivells, però un cop està creat, facilita molt la feina, tant a vosaltres com a avaluadors, com als estudiants, per entendre bé el perquè d'aquella activitat i el perquè d'aquella avaluació, no? Un cop ja està finalitzat el procés, diguéssim. D'acord? També, per si us pot ser d'utilitat, jo en el cas aquest de l'assignatura del màster on vaig fer l'avaluació 360, els vaig preparar als estudiants un document on els hi explicava fil per randa totes les instruccions que duríem a terme per fer aquesta avaluació. Bé, no em vull estendre molt en aquesta part, simplement era per mostrar-vos pues, que hi ha opcions, que hi ha maneres de fer i que mitjançant eines que tenim al campus virtual i que en fem ús habitual, com són el qüestionari i la tasca, podem fer activitats d'avaluació 360, d'acord? Evidentment, també podem incloure-la del taller, encara que sigui una activitat doncs, una mica més complexa, però tenim documentació per facilitar-vos aquesta feina, d'acord? I, bueno, a tall d'exemple, doncs, dir-vos això, doncs, que aquí ho tenien tot explicat, teníem l'explicació de què vol dir això d'avaluació 360, no? I també posàvem alguns criteris que ens ajudaven a tindre una coherència entre la relació que hi ha entre les tres notes, no? Entre la nota d'heteroavaluació, de coavaluació i d'autoavaluació, perquè, evidentment, si hi ha molta diferència, no? Que això és una mica el que podem veure amb l'eina del taller, si hi ha molta diferència entre la nota que li posa un company i li posa un altre a la mateixa tasca, potser és que realment l'activitat d'avaluador no l'està fent correctament, no? I aquí, doncs nosaltres també com a guies del procés d'aprenentatge també hi podem incidir, evidentment, no? I podem establir unes normes, podem modificar les notes que han posat. Bé, vull dir, amb això el que us vull dir és que nosaltres com a docents tenim control total tota l'estona de tot aquest procés, d'acord? Però això no, tampoc no ens ha de fer tirar enrere ni ens ha de fer tindre por per simple fet de donar aquest rol avaluador als nostres estudiants, d'acord? És una activitat que és molt formativa per a ells també i que realment aporta molts aprenentatges. Sobretot aquesta part de l'autoavaluació, que de vegades deixem potser una mica de banda i és prou important. Vale.
I com a última cosa que us volia ensenyar és simplement ensenyar-vos un exemple de com podem introduir les rúbriques al campus virtual, d'acord? I com les fem servir per l'avaluació. De fet, començaré per aquesta segona part. Us mostraré com veuríem nosaltres com veiem nosaltres en el moment de l'avaluació la rúbrica, vale? Per exemple, tindrem aquesta activitat de mostra, visualitzo totes les trameses i entrarem a qualificar a aquest estudiant. Vale? Com sempre, en qualsevol tasca, nosaltres tenim aquest panell central on es carregaria l'activitat de l'estudiant i a banda dreta pues, el quadre de retroacció qualitativa i també el quadre per la puntuació numèrica, no? Per la part quantitativa. En el cas que fem ús de rúbrica, ens apareixeria la rúbrica aquí i amplio aquesta part, la podem fer més gran amb aquest botó. I bueno, la idea és que amb un simple clic, veieu, vaig marcant els indicadors. A més, després, a cadascun dels indicadors, jo puc afegir notes escrites pel fet que després m'ajuda molt a que l'estudiant tingui molt clara la seva retroacció. Perquè si jo d'aquest primer indicador de definició del problema ja li explico que d'entrada és que no l'ha fet prou bé o que queden dubtes, no, d'aquesta definició, pues, ho té com a molt, molt classificat, no? Molt classificada aquesta retroacció i sap exactament de què estem parlant en cada moment. Vale? Després també tenim el quadre per fer una retroacció més general, si ho necessitem, i amb les caselles que nosaltres hem marcat de cadascun dels indicadors ens surt la qualificació final. Vale? Si jo ara deso els canvis, automàticament el campus s'encarrega de fer aquesta ponderació, d'acord? En base a la nota màxima de l'activitat, que era un 10. Vale? A tall d'exemple. Vale. Després, així és com ho podem veure. L'estudiant també en tot moment pot veure aquesta rúbrica i en el moment en el que ha estat avaluat veu la rúbrica omplenada. Vale? I ara farem un pas més enllà i mirarem com es fa aquesta configuració. Ja veureu que és supersimple, que de fet la part més important d'aquest procés és la d'elaborar la rúbrica en si, però un cop està elaborada, passar-la al campus virtual és bufar i fer ampolles. Així que, bueno, us faig una petita demostració. Vale? Si treballeu actualment, perdó que m'avanci, actualment al campus virtual a les activitats on podem fer servir la rúbrica són a la tasca, al fòrum i al taller. La del fòrum és una novetat que tenim amb la darrera actualització del campus virtual, que és des del setembre, i on tenim l'opció de poder fer una avaluació conjunta de totes les aportacions d'un estudiant al fòrum o fer una qualificació de cadascuna de les aportacions. Però bueno, això és un fet a banda. Vale? Anem a veure com podríem configurar una rúbrica en una activitat tasca. És molt senzill. Des de dintre de la mateixa activitat, anem a la rodeta d'engranatge i aquí podem pitjar sobre qualificació avançada directament. Com a qualsevol altra tasca, la qualificació o el mètode de qualificació que tenim per defecte és el de qualificació senzilla, que seria el de retroacció qualitativa i quantitativa, però des d'aquí podem seleccionar guia de qualificació o rúbrica. Rúbrica és la que ens interessa en aquest cas. Vale? I després també tenim dues opcions, que són la de definir un formulari des de zero o crear un formulari a partir d'una altra plantilla o d'una altra rúbrica que ja tingueu al vostre campus virtual. Vale? Com que no és el cas, definim una des de zero. I és tan fàcil com aportar un nom que ens ajudi a identificar aquesta rúbrica com a part d'una activitat concreta per després poder-la buscar amb facilitat. I després anar introduint cadascun dels criteris i cadascun dels nivells. És super, super fàcil. Podem afegir tants nivells com vulguem, podem afegir decimals si calgués
podem afegir també tants criteris com vulguem. Vale? Una pregunta que sol sorgir és si tots els criteris han de tindre els mateixos nivells. I la veritat és que no. Aquí, per exemple, podria eliminar un parell de nivells, no? Perquè aquest criteri és de compliment, no? De sí i no, una mica dicotòmic, pues sí o no. Llavors, jo podria eliminar tots els nivells, quedar-me únicament amb dos i afegir aquí el criteri que fos. ¿Vale? Després, el campus virtual, com us comentava, s'encarrega de fer la ponderació entre tots els nivells i la puntuació màxima que nosaltres aportem a aquesta activitat, que per defecte sempre es deu. ¿Vale? I també aporta aquí unes opcions de la rúbrica que per defecte també venen marcades totes i que de fet no està mal que sigui així. Per què? Perquè en definitiva el que ens està dient és que tenim opció d'ocultar aquesta rúbrica a l'estudiant i de fet no ens interessa, no? Ens interessa que l'estudiant quan entri a veure la descripció d'aquesta activitat pugui realment veure com se l'avaluarà, no? I per tant, pues, ja està bé que totes aquestes opcions estiguin marcades. Vale? Llavors, un cop tenim la rúbrica definida, només caldria canvis i fer-la efectiva. I d'aquesta manera ja queda publicada el cos de la tasca i en el moment de l'avaluació us apareix a vosaltres per poder anar marcant els criteris. És tan simple com això. La veritat és que és un pim-pam. No sé si teniu alguna pregunta. L'Olga comentava pel xat que sí. Si podia compartir un document. Crec que et refereixes al document de... El que vas fer pels alumnes. Les instruccions que vas fer pels alumnes. Crec que era aquest. Sí. Sí, el puc compartir a la pàgina de WebinariStack, on trobareu també l'enquesta d'aquest webinari i l'enregistrament quan el tinguem editat. ¿Vale? A mi no em fa res, de fet és, ja ho he passat en algunes ocasions mitjançant el suport del campus virtual i bueno, simplement si us pot ajudar, pues, jo encantada. No sé si vols afegir alguna cosa més, José Luis? No, en tot cas esperem a veure si algú té algun comentari o té alguna experiència prèvia i ens ho vol comentar també, perquè així entre tots podem compartir-la. Sí, sí, sí. Algú s'anima a compartir la seva experiència? Anna, que has aixecat la mà. Hola, bon dia. Ara sí, diu, jo ho vaig fer servir fa temps per avaluar alumnes als laboratoris i ho vaig deixar de fer. Perquè trigava 3.000 hores en grups de 60-70 persones, rúbriques per tots, per cada pràctica. El resta de professors se'm queixaven. Acabo abans pujant un full de càlcul Excel. No hi ha manera de pujar les notes tota de cop amb la rúbrica. Jo avui esperava això, que m'expliqués una mica com fer-ho de manera ràpida, perquè amb el clic i a la velocitat de Moodle moltes vegades és impossible. És la meva crítica. No dic que no estigui bé la proposta, però ja m'ho faig amb un full de càlcul i els hi dic als alumnes i els ensenyo. Vull dir, fer-ho a través de Moodle jo trobo que és molt lent. I si hi ha alguna solució o ha canviat alguna cosa respecte a potser fa 2 o 3 anys que ho vaig deixar de fer. No, diguem-ne pel laboratori, que té tendència a ser molt subjectiva per part dels professors, perquè diguem-ne també hi ha el caràcter dels estudiants, com parlen, es mouen. Estava bé, però era lentíssim, lentíssim. I si heu trobat alguna manera d'agilitar, que no sé si es pot pujar d'alguna manera o s'ha de fer com has fet sempre per la qualificació i anar estudiant per estudiant cada ítem, perquè a vegades els estudiants treballen en grup i hi ha coses que tots tenen la mateixa nota perquè és nota de grup. Clave d'entrau. Sí. N vegades per cada grup. Mm. És una mica pesat. Res més d'això. Vale. Anna, de fet, solució per pujar-ho de manera massiva no n'hi ha, vale? Però sí que et diré que si són treballs en grup, sí que podries establir els grups dintre del campus virtual i d'aquesta manera, quan tu qualifiques
a un membre d'aquest grup, aquesta qualificació ja replica a la resta de membres del grup. Llavors, ja te soluciona potser una mica aquesta part d'agilitat. És l'única cosa que et puc dir de, respecte al que comentaves, eh? Bueno, jo normalment ja els tinc per grups, perquè si no els laboratoris ja ho fem. Hi ha coses que són avaluacions individuals i coses que són de grup. I llavors, clar, hi ha les dues coses. No ho pots fer amb la mateixa, hauries de fer com a dues rúbriques, la individual i la grupal. Però no deixes de tenir 70-80 persones que has d'entrar un munt de caselles per cada ítem, per cada pràctica, que acaba sent molt pesat. Amb un Excel ja és pesadíssim, perquè a mi me'ls van enviant els profes i jo els ajunto tot. Però ja ho fem, té una altra mena de qualificació així. Però és que buscava veure si hi ha alguna manera, ja veig que no ha canviat. No. Que bueno. Però sí, el grup, evidentment, ja ho has de tenir fet, ja, perquè, vaja, jo treballo sempre amb els grups dins del model, perquè si pots organitzar i avaluar tu un, avaluar tots. Exacte, sí. Em segons que hi ha hagut unes tasques. Res més, era per saber si hi havia en versions noves de model millorar alguna cosa. Vale, moltes gràcies. En això no. Gràcies a tu, Anna, per compartir. Clar. Sí, bueno, és... la veritat és que també ho comentàvem, no? Això de que si tenim molts estudiants, però bueno, d'alguna manera, això és el que comenta el Tàrec, no? És el ràtio de... d'estudiants per professor, que a vegades angoixa tantíssim, però bueno, d'alguna manera, pues, si fent la rúbrica t'estalvies el fet d'haver d'escriure una retroacció qualitativa per cadascun dels teus estudiants, pues, també has guanyat una mica de temps. Vull dir que potser és una cosa per l'altra. Sí, bueno, el problema de tenir grups molt nombrosos, o sigui, és en general, no?, que cada vegada que generes una activitat i generes un mètode per avaluar-la, sobretot abans de donar-li el clic, no?, és el que sempre diem, si us plau, que no generi dubtes, no?, perquè, clar, quan tens alumnes, sempre estàs molt pendent de que no hagis de fer matisos, no hagis de fer aclariments, perquè si no es multiplica la feina moltíssim. I realment, utilitzant, com tu dius, no?, rúbriques, uns sistemes d'avaluació una mica més complexes, quan tens molts estudiants, la feina, pues, lògicament, es multiplica. Això és veritat. Hi ha coses que no es poden evitar. No sé, Olga, potser tu tens alguna experiència a explicar. Tu que estaves interessada en la documentació de l'avaluació 360. Lo que me pasa un poco es que me suelo bloquearme en la definición de los criterios de la rúbrica. O sea, para mí ese es mi... ahí el punto. Llego ahí y empiezo, y la tengo definida, porque yo como Ana evidentemente trabajo con el Excel desde hace un montón de tiempo y tengo medio definidas en cada casilla para ir arrastrando los criterios de año en año, pues a este le pongo esto, pero me cuesta muchísimo trasladar del Excel que tengo creado de hace años a la rúbrica. Porque, no sé, es como pasar de una cosa como compleja, elaborada pues a base de tiempo, a algo que tal y como lo presentáis parece súper simple, no. Pero ahí me quedo. O sea, me quedo siempre ahí, ¿sabes? O sea, que no sé cómo trasladar, pues, venga, y les doy, pues, por ejemplo, pues, por poner un ejemplo, a la hora de valorar, dices, bueno, pues es algo que tienen que redactar. Bueno, pues se incluye todos los puntos en una infografía, ¿no?, que les hago hacer a final de curso. Se incluye todos los puntos de tal, pues les doy tanto. Si hay tantas faltas de ortografía, les quito tanto. Si está, en fin, o sea, son puntitos hasta sumar, pues a lo mejor los 20 puntos de la infografía, que no sé cómo meterlo, la complejidad del Excel y los comentarios en la rúbrica, que me parece que es súper interesante, como muy bien has dicho, yo llevo ahí, dale que te pego con el tema un montón de tiempo, no sé cómo hacerlo. O sea, y este año, ahora cuando estabais hablando, me digo, venga, va, este año sí. Me pongo aquí el desplegable, pero no lo veo claro. O sea, me parece súper interesante, pero no lo veo claro.
Sí, Olga, es que realmente es complicado, ¿eh? Yo, a ver, como docente tengo poca experiencia, este es el tercer año, pero desde el primer año que las uso, cada año he ido cambiando alguna cosita, porque realmente con la práctica te das cuenta de pues, que a lo mejor un indicador no acaba de quedar claro, o una descripción puede ser un poco ambigua y tienes que luego hacer algún matiz, ¿no? Entonces, realmente es complejo y es difícil que te salga una rúbrica perfecta desde el primer día, eso seguro, vamos. Claro. Y se tiene que ir un poco perfilando a partir de la práctica. Claro, que es como tengo yo ahora el Excel, ¿no? Que luego, encima, claro, como vas haciendo cada ítem, lo valoras para todos los que presentan la infografía, por decirlo de alguna manera, o cualquier tarea, lo que sea, ¿no? Pues claro, haces toda la valoración, haces la valoración de todos a la vez. Entonces, al final también haces una valoración global, ¿no? Dices, porque a lo mejor al principio pues ha sido ahí mega estricto y luego dices, joder, si sigo con esta, vamos, no creo ni el caso. Y empiezas otra vez y al final, pues claro, al final el criterio es objetivo, pero basado un poco en la subjetividad tuya, que como profesor y la experiencia, evidentemente dices, bueno, va, esto al final el 5 está aquí y entonces, bueno, me cuesta mucho hacer esa traslación, es que me cuesta. Vale. Yo creo que ya he comentado que quizá el punto más complicado es lo que tú apuntas, que es definir exactamente qué indicadores van asociados a cada nivel. Eso es lo más complicado de todo. Claro. Y claro, perfilar muy exactamente con un medio punto, un punto, el producto que te entregan es también bastante complicado. Al final acabas incluyendo en un nivel y en otro evidencias de aquello que nos presentan, sea una infografía o sea lo que sea el producto que hayamos establecido. En un mismo nivel, a lo mejor, resultados de aprendizaje que si los analizaras como tú haces, ¿no? Con un Excel puntuando de una manera mucho más estricta, tendrían pequeñas variaciones, ¿no? Pero desde el punto de vista del valor formativo para el estudiante, de saber situarse desde el primer momento, como comentaba Tarek, que creo que es esto en lo que tenemos que buscar el valor, yo creo que es ahí donde a lo mejor tendremos que sacrificar el ser tan justitos, ¿no?, en esa evaluación y que a lo mejor discriminemos en medio punto el trabajo de uno y de otro. Y bueno, pues a través de unas cualificaciones medias que obtengamos desde nuestro punto de vista como agente evaluador externo, desde su autoevaluación, desde la coevaluación que hacen los compañeros, pues podamos establecer este rango, ¿no?, entre unos trabajos y otros, porque al final sí que hay diferencia en las puntuaciones. Y si hemos obtenido 10 calificaciones de un mismo trabajo, al final, si hacemos unas medias o hacemos unos cálculos sobre estas 10 cualificaciones, acaban siendo seguro que tan justas como si utilizáramos un Excel con esos matices de medio punto. Sí, sí, estoy convencida. Si es que soy yo también, me doy cuenta, claro, con el paso de los años que dices, bueno, al final, a ver, primero, que hay muchas veces que si, aunque pongas diferentes tareas, pero al final los criterios de evaluación son los mismos. Si tienen faltas de ortografía, tienen faltas de ortografía en 1 y en 10. Si no tienen facilidad para expresarse, pues no tienen la misma facilidad en el primero que en el último. O sea, que al final acabas valorando muchas veces lo mismo. Y muchas veces es que a lo mejor el salto se tiene que ver de curso en curso más que de principio a final de curso en determinados criterios, ¿no? Entonces, claro, yo eso también lo he simplificado mucho, ¿eh? Porque al principio yo me acuerdo que me decían que si estaba loca, porque tenía de cada uno igual 70 ítems de evaluación. Claro, aquello era una locura, pero claro, una locura claro. Total. Y al final dices, bueno, es verdad, o sea, si un tío que está bien, pues se supone que en la universidad ya tiene que saber redactar el primer día, al principio curso y al final. O sea, sí, sí. En el nivel que sea, ¿no? Vale, Tarek, me lo apunto. Muchas gracias. Te verás cómo moriremos en el intento. Hugo tenía una palabra pedida. Sí, bueno, jo només, jo com a experiència fent rúbriques no en tinc massa, no? Però sí com a usuari. Per exemple, nosaltres al departament tenim una rúbrica per avaluar TFMs. No sé si em sentiu. Sí, sí, sí. Llavors, clar,
quan vas mirant els ítems de la rúbrica, tot i que per això m'he fixat molt en el tema de l'objectivitat. Clar, hi ha ítems que apareixen en aquella rúbrica que a l'hora de valorar-los, pues clar, tinc la sensació de que són valoracions subjectives les que fas, no? I llavors això és el que em trobo una mica, dius, vale, a vegades te pregunten, i aquest senyor ha parlat correctament, no? Perquè ho entre 0 i 10. Dic, bueno, no sé, no? O bé, o aquest senyor ha exposat el contingut del TFM amb claretat, per dir alguna cosa. Clar, bueno, és una rúbrica que tenim, però que clar, que trobo que el fer-la servir, a part que té molts ítems, pues, crec que té una mica de subjectivitat per part d'avaluar els que estan en el tribunal. Jo, si voleu, us compartir el fitxer de la rúbrica, evident, 8, sense cap nom, sense cap títol de cap treball, cap persona, per si voleu, si la voleu mirar o si voleu dir-nos què en penseu. Jo no ho sé, com vulgueu. Però això, que els conceptes que té són molt, de valorar-los, clar, és que passa que jo soc enginyer, m'entens? I clar, a mi les coses, els números molt bé, però clar, quan m'emboquen el cap, més abstracte, més subtil, com si hagués de més molt difícil valorar segons quines coses d'una forma objectiva. I a part, tampoc ajuda gaire a l'objectiu. Si voleu, és que no sé com es puja el fitxer, si puc pujar el fitxer, perquè ho veieu, simplement. Perquè ara sí, no sé com pujar. Hugo, se t'ha sentit una mica malament, però crec que el contingut l'hem pogut seguir bé. Una mica entretallat. El Teams, que no acaba de... perquè cap d'un rato se m'espalla la veu. I, bueno, simplement el que vull dir és que no soc usuari. No he fet una rúbrica, però soc usuari de rúbriques. I concretament tinc una que trobo que són una mica subjectius, és el que vull dir. I ja està. Simplement és... M'heu sentit? Sí, sí. Jo només un comentari, per exemple. És un exemple de coses que potser hauríem d'evitar quan construïm una rúbrica, no? Com, per exemple, s'expressa amb claredat. O sigui, afegir atributs d'aquests que són molt subjectius són coses que hem d'evitar. Vull dir, si has d'avaluar, per exemple, en el cas d'un TFM, doncs la presentació de conceptual que fa quan fa la seva defensa del treball final de grau, doncs, no sé, se pot establir en lloc de s'expressa en claredat, doncs presenta doncs, els conceptes del marc teòric vinculats entre ells o amb una connexió entre conceptes que evidencia que coneix el tema. Qüestions d'aquest tipus que ens permetin situar-lo en un lloc o en un altre sense amb claretat o correctament, o aquests adjectius que són totalment subjectius. Clar, clar, clar. És a dir, intentar, bueno, això ho proposaré, que facin la rúbrica en una mica més, que els conceptes que s'avaluen no siguin tan genèrics i tan, diguem, subjectius, no? Simplement és això, sí. Vale, va, només era això. Gràcies, Hugo. I que el cas que comentes a mi me sona més a guia d'avaluació que no pas a rúbrica, no? Perquè ens faltarien aquests nivells que comentem. No, si vols la comparteixo. Sí, passa-la pel xat, i tant. El que no sé és com ho faig aquí, això, perquè no sé si puc compartir fitxers, jo. Me sembla que no tinc perquè power. Perquè estàs com a convidat. Si vols, ens ho pots enviar al support.campusvirtual i nosaltres la posarem per aquí. Vale, d'acord. Gràcies. Vale. I, de fet, bueno, el que dèiem, no? De pilotar les rúbriques un cop et servir o un cop les utilitzes per la primera vegada, està bé perquè és el que comentava Tània, no? Des del primer ús que fas d'una rúbrica fins al segon, el tercer o el quart ús, la rúbrica va evolucionant, la vas enriquint amb matisos que et permeten situar més bé els treballs o les evidències dels alumnes en un nivell i en un altre. I això és normal, les rúbriques evolucionen amb el temps. Sí, sí. Bueno, pues són les 11 ja, no volem treure més temps als assistents. Si algú més vol compartir alguna cosa, sisplau, que ho faci. I si no, pel xat teniu les enquestes de valoració del webinari d'avui, que recordeu que la teniu disponible fins a les 12, d'acord? I moltes gràcies per la vostra assistència i per tindre interès en aprendre sobre això.
Molt bé, gràcies.